I ara el que hem de fer és a parlar, passem de la victòria cap a la derrota. En tenis taula hem de parlar d'una derrota a casa, del Quadis de Mataró, del club de tenis taula de Badalona, per 1-5. Malauradament, hem de parlar de derrota. Realment s'enfrontaven el segon classificat contra el tercer, el segon que era el Mataró contra el Badalona, que estava ara mateix en tercera posició. Semblava que tot estaria més igualat. Realment l'absència de Pere Navarro, el jugador estrella d'aquest Badalona, es va fer notar. Ni Àngel Carrión ni Marc Serra, que eren el que formaven aquesta tripleta amb Jordi Miranda, van aconseguir sumar cap punt. Sí que ho va fer Jordi Miranda, però tot i així va ser l'últim punt, quan ja anaven 0-5. Realment el fet de que el Mataró comencés guanyant ho va posar molt difícil pels de Badalona, que hauran de passar ràpidament pàgina, perquè malgrat la derrota, de moment sumen 5 victòries i 5 derrotes, i encara tenen opcions per lluitar per estar dalt. Sabíamos que era un partido bastante difícil, no jugaba el Pere Navarro, pero bueno, hemos empezado mal. No es nunca fácil jugar con un antiguo compañero de equipo, que el Pau Nolis ha jugado muy bien con el Ángel. Todo el mundo estaba un poco tenso, lo que es normal. Y bueno, luego se han puesto 3-4, 4-0 y ya ha sido demasiado difícil. Pero bueno, seguiremos adelante. Veníem amb la idea de que podíem arribar al dobles perfectament i jugar-nos a l'últim partit. Però hem tingut la sort de començar 2-0 guanyant i que hem fet que ells no puguin entrar al partit. I això, després ells han anat a remolc tot el partit i això és molt difícil. I ho hem aprofitat bé.